Ara bé, aquí comença, doncs, la política, diguem-ne, ja més activa, que és quan s'inicia el període polític. I llavors haurem de parlar de Galewska. Bé, a l'any 1923 hi va haver el cop d'estat del Primo de Rivera. Un dia abans, i em sembla, no estic segur, però quasi ben segur, el CATSE, que se't deia CATSE, Centre Autonomista de Dependents del Comerç i de la Indústria, que estava a la Rambla de Santa Mònica. Allà es va formar el Galewska, en presència de Castelao, que va venir expressament, de José Antonio de Aguirre i de Macià. Allà jo vaig anar-hi d'espectador, però, esclar, jo era també d'ells, i va ser llavors que vaig començar la primera vida política, i llavors vaig anar a estudiar, en acabar el batxillerat, i també sempre perquè la meva mare volia que seguís una carrera, vaig anar a estudiar per enginyer a Barcelona, amb una acadèmia que se'n deia Acadèmia Guiu, que preparava els alumnes perquè l'examen d'entrada a l'escola d'enginyers era bastant forta, exigien molt, perquè, esclar, no volien que hi haguessin massa enginyers. Això també feia part una mica d'una societat feudal que no volia massa que les classes populars aprenguessin carreres. Les carreres eren molt llargues i molt cares, i hi havia pocs llocs, i, per exemple, només hi havia una universitat a tot Catalunya, i els nois que eren de Figueres, que no eren de Barcelona, havien d'anar amb despeses, i tot això era molt car, però la meva mare insistia, ho pagarem tot, i va ocorrir una cosa molt important, perquè es doneu compte de lo que era la vida aquell temps i el que és el destí, que en aquell any que dubtàvem, que no sabien si podrien gastar els diners de la despesa i dels llibres, el meu pare va treure la rifa 500 duros, que eren 2.500 pessetes, que era una quantitat molt important aleshores, i és això que els decidí definitivament que jo anés a Barcelona, perquè el diner era suficient per viure i per pagar-me els gastos meus. Per tant, això també és important. Ara bé, és allà que vaig començar a entrar a la política activa, i és allà on vaig tenir la primera ensopegada. Aquest fet també és molt curiós i molt estrany, que indica de quina manera el destí dels homes de vegades és determinat per causes absolutament imprevistes, i aquest és un cas meu típic. Jo vivia amb una despesa del carrer del Carme, al carrer 42, que hi havia una velleta que es deia, espera, Doña Pepa, que estava jo, allà estava de dispeser, i naturalment els dispaders tots eren forasters, perquè si no ja no haguessin anat a despesa, però eren catalans tots ells, menys un que era valencià, i esclar, jo venia de Figueres, i ells ja feia temps que eren a Barcelona i tenien una mica d'instint de superioritat, perquè jo era un petit pagès que venia de les comarques i ells ja es consideraven barcelonins, i un dia que jo vaig demanar que em donessin el tirabuixó, ells van dir que és això, el tirabuixó, i es fotien de mi perquè jo vaig dir tirabuixó, i dic, com ho diuen vostès, doncs? Diu, home, sacatapus. Dic, home, això creieu que és català? Dic, ai, té raó, cony, perdoneu. I des de llavors hi vaig guanyar un cert prestigi, però allí va venir ja el començament de la meva vida política. És aleshores quan vaig anar al centre de dependents a veure com assignava el pacte Galewska. I allí hi va haver en Castelao, que va venir expressament de Galícia, hi va haver el Josep Antoni Aguirre, el basc, i naturalment el Macià de Barcelona. I és allà que va començar de sèrio la meva
passió política i em vaig allistar a l'estat català d'en Macià. Descansam una mica. Jo estic de 12 a Barcelona i estic en aquesta despesa. I jo vaig cada diumenge a Figueres, perquè jo era jugador de futbol de l'Unió Esportiva de Figueres, que va ser campiona de la Lliga Regional l'any 1922. És allà que va anar a jugar amb Walter, que era un alemany que va venir a Figueres i treballava en una ferreteria que se'n deia a Can Costa Ferran, perquè es havien constituït a tot el món uns comitès d'ajuda pels infants que havien quedat abandonats després de la desfeta d'Alemanya, i en Walter va venir a Figueres a treballar en aquesta botiga que el van ajudar. I aquest home era un gran futbolista, però esclar, ell no sabia què fer, però va venir al camp a veure'ns perquè li agradava veure'ns, i un dia va dir que si el deixàvem jugar una mica, i li van dir que sí, esclar, i ho va fer molt bé, era un gran jugador. I això també és important perquè vaig ser jo que vaig fer jugar a Barcelona, perquè esclar, jo anava cada diumenge a Barcelona, des de Figueres. I aquí hi ha una altra cosa interessant. És, doncs, a Barcelona que jo tinc la primera ensopegada política. Aleshores hi havia, allà on hi ara, el Banc de Bilbao, una casa d'espectacles que em penso que se'n deia la Maison Doré. Era de teatre, allò. Oi que hi havia... De concert. Era un musical, sí. I ja hi havia baralles entre els catalans i els que veia la llengua catalana i tot això. Això és molt important perquè això sí que canvia tota la meva vida. I jo hi anava molt sovint i quan sortia la Pilar Alonso aplaudíem i tots fèiem soroll i tot això. I això va coincidir amb la detenció d'en Carrasco Formiguera, que el van detenir perquè publicava l'Estabet. I l'Estabet va fer no sé què, una cosa que es va considerar delictiva, i el van detenir i el van ficar a la presó. I aleshores en Macià va fer un manifest denunciant la detenció d'en Carrasco Formiguera. I aquest document va ser passat de França a Figueres i a Catalunya i a Barcelona per una persona que es deia Dalmau Costa, que era empleat de ferrocarrils i podia passar la frontera entre Portbou i Cervera com volia. Aleshores ell va rebre 500 cartes denunciant lo d'en Carrasco Formiguera, de color blau, me'n recordé tota la vida, ja tancades, amb les adreces de 500 personatges diferents. I en Cardemal Costa venia a Figueres i a les 6 del matí me les donava a mi. Jo les posava en el maletí que portava l'equip de futbol, que eren 2 sabates, els pantalons i el jersei, i després de llavors portàvem unes defenses i unes tobilleres i unes genolleres, què sé jo, tot en aquella camisa, en aquella maleteta petita, i a dintre hi havia les cartes d'en Macià. De manera, i nosaltres anàvem amb els recaders, que anaven en un lloc especial perquè hi anaven cada dia, cada nit a les 6 del matí, que de seguida s'adormien ells, i jo i el meu cunyat, perquè el meu cunyat, que és un sunyapí, que és de la família Pissunyer, també jugava amb el Figueres, ell jugava d'interior dreta, i jo jugava d'interior dret, i jo jugava allà on jugava en Samitier, mig esquerra. En Samitier era meu ídol, li he fet un article sobre ell de gent que he conegut. Doncs jo em portava aquells paquets
i ens anàvem a distribuir-los. Uns els tiraven per correu, però altres els distribuïem a la de Joan Moré, a l'hora que sortia la Pilar Alonso, que l'aplaudíem.